Tots els municipis ens han demanat que continuem en aquesta ruta de la salut. Una ruta de la salut que sols han pogut fer 30 municipis de la província de València. L'èxit ha sigut rotundo, aquesta prevenció, aquest bon fer que han fet els professionals de l'Hospital General. Tinc que agrair-los el seu treball, la seva dedicació, la seva professionalitat i al mateix temps aquest carinyo que han tractat a totes les persones que s'han anat acostant, no?, als centres de salut, als ajuntaments, i dir-los que anem a continuar, perquè el més important que n'hi ha avui dia és la prevenció. I com és la prevenció, la Diputació Provincial estarà en tots els programes que siguen per el bé de les persones. El hospital ha organitzat per quinto any la jornada del pacient. Pensamos que és una ocasió molt bona per fer patente la figura del pacient, que ha de deixar de ser passiva, com ho viene siendo tradicionalment, i tomar un paper molt més actiu i relevant en el manejo i la toma de decisions de la seva pròpia malaltia, estando bien informado y ayudándonos en colaboración con ellos al tratamiento de su patología. La ruta de la salud efectivamente ha sido un éxito. Todo lo que se haga para prevención y conocimiento y promoción de la salud tiene una repercusión clara a medio y a largo plazo en los individuos y en la sociedad en general.